Són les dades el petroli del segle XXI o una eina per construir una democràcia més participativa? Només l'any 2009 es van generar més bits d'informació que en tota la història de la humanitat. L'exposició Big Bang Data, que acull el Centre de Cultura Contemporània, explora l'explosió de dades mundial. Pensar i reflexionar des de les humanitats en format expositiu sobre ciència i tecnologia. Pensem que això és imprescindible avui en dia i és imprescindible fer-ho així. L'espectador entra a la mostra a partir de la màquina que emmagatzema els seus mails o fotografies. És el centre de dades més gran del país. A continuació troba sota els seus peus el mapa mundial de cables submarins d'ADSL que mantenen connectat el món. La mostra vol ser una reflexió sobre la gran quantitat d'informació que es genera cada dia a través de dispositius mòbils, xarxes socials o sensors i l'obsessió perquè es preservin. Una instal·lació recull els diferents formats d'emmagatzematge, des de les targetes perforades dels anys 40, passant per cassets, disquets i l'emmagatzematge del futur, l'ADN que permet guardar la informació durant milions d'anys. Lo que toda esta industria ha hecho es congelar en el tiempo, capturar y hacer accesibles desde cualquier sitio y en cada momento nuestras palabras, nuestros actos, nuestras imágenes. Les hemos llamado a esto la nube, que tras de la nube lo que hay es un gran industria, pero también un poder emergente. La idea de monitoritzar el món s'exemplifica a Barcelona en les moltes aplicacions que existeixen per analitzar el turisme. Per exemple, els llocs més visitats pels turistes russos, els punts per on es mouen els creueristes o en les transaccions en targeta de crèdit. Dades obertes, però també informació personal. Aquests retrats robots estan fets a partir de mostres d'ADN extretes de cigarretes o de restes de menjar. I abans de sortir al món real, una reflexió sobre els milions de fotografies personals que es pugen diàriament a Flickr, unes imatges que no estan protegides per cap dret i que, per tant, és com si es llancessin a terra per ser trepitjades.